Doncs em va molt bé que haguem parlat una mica del Carnaval, perquè el tema que vull tractar jo avui no té res a veure amb aquest tema. Parlarem de la sindicació de continguts, i més concretament del Really Simple Syndication. Impressionant, fantàstic. Que retibat. I vosaltres podeu dir, què és això? Què és això? Doncs això ho sabrem ara. Bueno, posem-nos una mica en antecedents, vale? Vosaltres sou gent allò que us agrada navegar molt per internet i cada dia feu la vostra ronda habitual formada per 25 webs, 5 webs de cine, 35 webs de tema de cuixa i pit i jo què sé, doncs les que vulgueu, no? Moltes. Això suposa un pal, vale? Estàs allí, comences, vinga, tombo, ara vaig allí, torno a escriure, que pesat, aquest no ha ficat res de nou i se fa llarg, tediós i avorrit i podeu acabar com aquest senyor que ara veurem al final, no? Una mica... Doncs això és el que us pot passar, no? Que passeu un munt d'hores davant de l'ordinador i després igual per res perquè no hi ha res de nou. Doncs tot això ho soluciona el que és la sindicació de continguts, que el que fa és que és una manera de publicar la informació de manera que tu ho tens afegit en un petit programet i només veus les coses que han estat actualitzades, o sigui, amb una revolada pots veure tot el que tens de nou. És fantàstic, no? Això ho podeu fer de diverses maneres, ho podeu fer al mateix navegador, els navegadors avançats com per exemple el Firefox ho tenen, i veus, aquí teniu una pestanyeta on surten les notícies, per exemple, us podeu ficar les notícies dels vostres diaris favorits, i si no també ho podeu fer doncs, amb eines que són online, hi ha unes webs que us permeten fer-ho i que són molt útils perquè a banda d'això el que fas és que si tu un dia te'n vas de viatge doncs pots seguir consultant el teu índex de favorits i altres coses que ara veurem. En la qual cosa és una cosa molt útil. Molt bé. Com a més populars tenim online, no parlarem dels que són offline perquè seria massa llarg, tenim el Google Reader, com no, els del Google sempre tenen una cosa o altra. Veus, aquí ho veieu, a l'esquerra podem veure que hi ha una sèrie de carpetetes i és on teniu classificats les webs que voleu llegir de cada cosa i dintre de cada d'aquestes fitxes doncs tens les notícies noves, està molt bé. I després tenim un que es diu NetVives, que també està molt bé, és més boniquet, més així, més apanyat a el que és la vista, aquí el tenim, aquest és el meu personal, que maco, amb unes herbes. Sí, veus? L'has plantat tu? Sí, l'he plantat jo i bueno, podeu triar els fons, podeu triar moltes coses, els colors, i aquí com veieu doncs, n'hi ha una sèrie de fitxes que és les pàgines web que observeu. Per aquí per exemple hi ha diversos d'uns diaris i surten aquí ordenadet tot el nou. I quan ja has llegit alguna cosa, llavors se desmarca i si no hi ha res de nou, doncs no veus res. Bueno, ja està tot llegit, tot el dia, pots estar tranquil·lo i no passa res. Però molt bé, vosaltres us doneu d'alta, perquè això sí, us heu de donar d'alta amb aquestes webs per poder accedir des d'on vulgueu, us registreu amb el vostre nom d'usuari i contrasenya, i llavors heu de començar a afegir contingut. Com se fa això? Com se troba el contingut? Doncs anem a veure un petit exemple en el blog de la Mollel, aquest simpàtic blog que hauríeu de visitar quasi a diari, per no veure res. Està molt bé... Jo m'actualitza, que tinc l'RSS. Sí, veus? Està molt bé, perquè el blog de la Mollel, per exemple, s'actualitza quan se pot, no? Doncs veieu aquí que hi ha a la dreta aquest petit apartat i allí fica sindicació. Doncs piqueu aquí i ja directament se us afegeix al vostre lector RSS. Llavors, quan hi ha alguna nou, vosaltres ho veieu. Diu, que aquí aquests s'han publicat alguna cosa, s'han dignat. I és molt ràpid. I després, si no, podeu fer-ho també per aquestes planes tenen una secció que ara veurem que es diu afegir un canal. Llavors aquí fiqueu la web i simplement ell ho busca, ho troba i ja us surt allí la fitxeta. Després ho podeu anar ordenant com volem i queda tot allí ben posadet. A part de la icona que hem vist al començament, així taronja quadrada, acostuma a ser la que identifica aquest tipus de contingut. Però si no, hi ha altres icones i és molt fàcil de trobar. Que rieu? Està molt clar això. Ara vosaltres no ho trobeu interessant. És que m'agrada el color taronja. Taronja. Taronja està molt bé. A nosaltres ens agrada. A nosaltres ens agrada el color taronja. Taronja, vale? És taronja. Sí. Allà és. Estic molt disgustat. Jo estic intentant entendre alguna cosa, perquè quan el Dani parla d'ordinadors m'ha perdut. Vale, a banda d'això, és que si no presteu atenció, no. A banda d'això, podeu ordenar-ho també per els vostres temes favorits. Per exemple, les notícies, el cinema, jo què sé, la pit i cuixa, i el que vulgueu. Hi ha una sèrie de pestanyetes, ara veurem. Jo sí, ja soc molt aficionat. Veus? Aquí dalt hi ha una sèrie de pestanyes, com se diria en català, senyor, normalització? Pestanyes. Bueno, doncs ho podeu ordenar així i queda molt elegant. I a banda d'això, doncs també podeu triar la manera en què ho veieu. Ho podeu veure en línies o també en aquest cas podeu veure-ho amb una foto ben maca
maca, podeu veure l'article sencer i bueno, podeu triar de moltes maneres, és molt flexible. A banda d'això, doncs també teniu altres coses com seria allò, els papers grocs aquests que s'apeguen, els post-its, també podeu tenir una llista de tasques, aquí veiem diferents coses, podeu tenir les fotos del Flickr, les actualitzacions del Facebook i vídeos del YouTube, n'hi ha moltes opcions, també ho afegiu allí com si fos una pestanyeta més i allí us queda. En definitiva, doncs que amb això podeu estar enterats de tot el que passa al vostre voltant només entrant en una sola pàgina web, amb la qual s'optimitza molt el temps de navegació i el temps que esteu allí enganxats davant de l'ordinador. Vale? Bueno, doncs això és tot, espero que us serveixi d'algo, no sé, jo trobo molt útil, la veritat. No sé què seria de la meva vida diària si no fos per aquesta fantàstica eina. Doncs ho tindrem en compte. M'ho apunto i a partir de la meva vida diària potser compti amb aquesta eina, si entenc com funciona. Cosa que costarà, perquè encara estic perseguint-lo del Facebook. Dit això, Eli, ja pots procedir a fer els talls. Nosaltres ens acomiadem i vosaltres ara des de casa us agafarà una enveja tremenda perquè ens menjarem un coc aquí que fa una pinta estupenda. Apa, fins la setmana que ve! Adéu!